Quan parlem en el següent pas de la definició del target i posicionament, aquesta pot ser una de les parts més complicades que tindrem quan defensem TFGs de pla de màrqueting, ja siguin nova empresa o empresa consolidada. Sobretot perquè una de les mancances que sempre remarquem és la falta de dimensionament de mercat. El dimensionament de mercat vol dir analitzar. I tant si coneixem el nostre mercat perquè ja estem treballant per una empresa que existeix, com si no coneixem el mercat perquè estem dissenyant un pla de màrqueting per a empresa nova, el que sí que cal fer és posar números, xifres. Quins dels nostres clients o del total de mercat, percentatge de clients, quants poden ser potencials clients i de quins nombres o de quins volums estem parlant. Quan parlem del dimensionament de mercat, ens referim a donar números que després puguem utilitzar per dir si jo tinc 5.000 potencials clients, si d'aquests venc en el 10%, aconseguiré un volum de facturació X. Quan parlem de mesures, és a dir, d'analitzar els resultats del pla de màrqueting, parlem de que el naixement d'aquestes mesures es troba en aquest dimensionament de mercat. Per tant, necessitem definir el mercat per després saber si estem aconseguint o no arribar a aquest mercat, si estem aconseguint vendre o no vendre. Dimensionament de mercat, doncs, parteix també de l'anàlisi. Hem d'analitzar el mercat. En el cas d'una empresa nova, podem partir de bases de dades genèriques i, per tant, podem fer definicions genèriques de segments. Segments públic, client, usuari final, mares amb dos fills que resideixin a Barcelona o en nuclis al voltant de la ciutat metropolitana. Aquestes dades les disposem tant en els centres d'estadística com l'INE, l'IDESCAT i després en fonts molt més concretes si parlem de dades demogràfiques o de tipologia de comportament. La qüestió és donar una xifra, tenir una xifra de mercat en ment per saber de quins volums estem parlant quan parlem de vendes de producte i de quantes unitats haurem de crear i fins i tot de com haurà de ser la campanya de comunicació. En empreses que ja existeixen, aquesta tasca sol ser molt més fàcil, però no per això es sol integrar. Però és una tasca molt més agraïda perquè ja disposem de tíquets de venda, ja disposem de dades sobre referències de nombres de venda per perfil de client. Habitualment ens trobem que les empreses, si són petites i mitjanes empreses, les bases de dades són erràtiques i disperses. Tot i així, podem dimensionar el mercat i d'una manera molt més fiable perquè podem lligar el perfil de client que disposen amb el nombre de vendes i fins i tot amb els períodes, amb els tipus de producte, creant així segments molt més acotats de perfils de clients als que després acabarem proposant les accions de màrqueting. Un altre element és, dins també de definició de target i posicionament, és com definim el target, com definim el client i quins clients seleccionem. Quan parlem de selecció de segments, estem parlant sempre d'hipòtesis. Tant amb empreses noves com amb empreses existents, parlem de la hipòtesi de jo crec que. És a dir, quan definim els segments estem dient nosaltres creiem que el perfil més adequat serà aquest. Això ho haurem de validar al final, si realment aquest segment respon o no respon. Per tant, és una errada crear una sola descripció o un sol segment, un únic target en el qual ens dirigim, com també sol ser una errada descriure superficialment un segment. És a dir, arribar només a descriure que arribarem a famílies amb fills. Això no és una definició de segment, és un macrosegment i aquí dintre és on trobarem els diferents targets o fins i tot nínxols molt concrets que hauríem de definir perquè no estem definint res més que no siguin hipòtesis. I necessitem hipòtesis per després validar-les a dintre del mercat. El posicionament. Per què es vincula el posicionament amb el target? No? El posicionament és quina posició adopta la nostra empresa en el mercat. Des d'una orientació de mercat, el posicionament
depèn del client al que ens dirigim. És a dir, jo aconseguiré el posicionament de luxe o de ser una empresa de prestigi sempre i quan el mercat al que estigui dirigint-me em percebi com a luxe o com a prestigi. Per tant, quan definim el posicionament, també estem tenint en compte els segments que hem definit i viceversa. Quan definim els segments, tenim en compte el posicionament. Si vull un posicionament de proximitat, no té sentit amb el tipus de segment que estic definint i el posicionament que estic buscant. Per tant, ha de ser coherent. Ha de ser coherent els perfils de segment o els perfils de target objectiu al que m'estic dirigint amb la meva idea de posicionament de marca, de posicionament de producte, perquè són dos elements que es retroalimenten, sempre i quan tinguem en compte que estem parlant d'orientació de mercat.